Un dels murs que envolta la plaça de la Sardana de Ripoll ha quedat guarnit dels dibuixos d'un grup de joves que han pintat un mural reivindicatiu per donar veu al jovent de la vila, plasmar-hi les seves inquietuds i pensaments. Els joves pensem que som una persona molt important a Ripoll i que sempre hem estat aquesta faceta una mica criticada i ara encara més amb tot això del Covid. Llavors hem reunit una mica de pensaments, frases, idees dels joves per reivindicar-nos i és més o menys la idea d'on neix aquest mural. L'objectiu rau en la participació dels joves de Ripoll al municipi, si aquests se senten inclosos i creuen que són una part activa i important del poble. El mural té una idea principal que seria el jovent de Ripoll, que és el que fem, que és el que ens agrada. També gira entorn del projecte Escolta'm i aquí entra les lletres, el títol gros de la jornada d'avui. I llavors, per complementar el mural, aniran un seguit de frases que hem extret d'una enquesta que es va fer fa mig any a Ripoll, on es demanava als joves què pensaven sobre el poble i si es veien inclosos a les activitats. I llavors aquesta enquesta anirà reflexionada al mural amb aquestes petites frases i paraules. Aquesta ha estat només la primera de les propostes que l'organització ha engegat per reivindicar la posició dels joves de Ripoll, però ja estan treballant perquè no es quedi només en una activitat, sinó que sigui l'inici de moltes.